A Catalunya fan falta més donacions de plasma per poder elaborar medicaments i tractar tots els pacients que en necessiten. Per això el Banc de Sang i Teixits posa en marxa fins al 29 d'abril una campanya per recollir-ne coincidint amb la Setmana Mundial de les Immunodeficiències Primàries. Un pacient amb aquest tipus de malaltia pot necessitar fins a 240 donacions de plasma en un any per al seu tractament. A Terrassa la campanya tindrà lloc el 29 i 30 d'abril al Banc de Sang, on s'han habilitat 5 màquines de donació de plasma en lloc de les dues habituals, per tal de poder recollir fins a 80 donacions en aquests dos dies. L'objectiu és que el país sigui autosuficient en plasma. L'òptim és que cada país pugui obtenir tota la sang i el plasma que necessita a través de donacions altruistes. És per això que el Banc de Sang busca augmentar el nombre de donants de plasma. Y así como somos autosuficientes en sangre, necesitamos ser autosuficientes en plasma. Actualmente en Cataluña las donaciones de plasma cubren el 38% de inmunoglobulinas necesarias para los tratamientos de los pacientes. El resto se debe comprar al extranjero. La imatge de la campanya és el Pol, un nen que pateix una malaltia que requereix 25 grams d'hemoglobines cada 15 dies. Aquestes hemoglobines s'aconsegueixen del plasma. Com el Pol va dir en una de les cartes que entreguem als donants, i crec que és una frase que ho resumeix tot, tu formes part de la nostra salut. I és així, el plasma no el podem fabricar, la doctora ho ha explicat, la Mònica ho ha explicat, el plasma no es pot fabricar i necessitem d'aquesta solidaritat. La donació de plasma és molt semblant a la de sang, però més llarga, dura uns 45 minuts. Per això cal reservar hora a través del web donarsang.gencat/plasma.